Bonança meteorològica avui a les Pitiüses. Avui de matí teníem així Sant Agnès de Corona, amb aquest cel totalment destapat, qualque pinzellada de núvols prims, molt poqueta cosa i temperatura ben baixa. Avui les mínimes han baixat de bon de veres a Eivissa i a Formentera. De fet, en aquest mateix punt d'Eivissa, la mínima baixava per davall dels 10 graus. Bon dia. Mínimes també més baixes avui a punts de Mallorca. S'han mantingut sense canvis a Menorca perquè encara bufava una mica de vent de tramuntana. Tramuntana que ara ja comença a minvar, ja comença a ser fluixa i que ja serà història durant aquest cap de setmana. Fixeu-vos, així començaven la jornada des de Cala Bona, amb nívols baixos. Se pot veure aquesta barra de nívols que ha ocupat sobretot punts del llevant de Menorca i també de Mallorca. De fet, podem veure aquesta cortina fins i tot de precipitació a damunt la mar. Tranquil·litat absoluta a primeres hores a Porto Colom. També des de Sant Jordi veiem aquest cel estirat amb nívols cap a l'horitzó. I des de Raixa, cel ben blau avui a primeres hores. Una situació també de molta tranquil·litat des de la Casa Blanca, amb aquest cel destapat totalment, o també des de Sant Joan. Avui amb unes mínimes que han baixat, com dèiem, a punts de Mallorca i Eivissa, a Punta Prima veiem aquest cel una mica ennigulat, però amb aquesta situació a la mar, cap a la banda del llevant de Menorca, ja bastant tranquil·la. De moment, aquesta situació meteorològica que està marcada per aquesta baixada de les mínimes i per una pujada de les temperatures màximes. Mínimes que baixaven per davall d'aquests 10 graus cap a la banda de l'interior de l'illa d'Eivissa. 8 graus, per exemple, la mínima de Sant Joan, també a la zona de Sant Mateu, 10 a Santa Eulària, 10 a Vila, també 10, per exemple, a punts de Sant Francesc. A Mallorca, temperatures molt diferents. Cap a la banda de l'interior baixaven, i de manera significativa, amb aquests 8 graus de Sa Pobla, 9 de Sineu, la Serra de Tramuntana amb 6 a Lluc, però eren bastant suaus cap a, per exemple, la banda de Palma, amb aquesta mínima de 14 graus a Palma, a Porto Pí, o de 15, fixeu-vos, a Banyalbufar. A Sa Ràpita, mínima de 10, però a Campos baixaven fins a 7 graus. I a Menorca la temperatura no baixava tant, no ha fet tanta fresca de matinada, i tenien, per exemple, una mínima de 18 graus de Cala Morell, 13 de Cala Galdana, en Es Mercadal en baixar fins a 14, 16 a Serenal d'en Castell, 15 també de Sant Lluís o també a Mó. De moment, aquesta situació meteorològica, ara ho veiem, que està dominada per la variabilitat. Anem en aquest punt de contacte, a Ciutadella. Tenim moltes estones de sol, moltes clarianes ara mateix a Menorca, amb una temperatura que ja és de 20 graus i vent que bufa de gregal. Ha començat a minvar. Avui de matí encara teníem cops moderats. De Ciutadella anem a Mallorca. Des de Palma podem observar aquesta situació de cel més blau, qualque pinzellada de núvols alts i també qualque nivolet baix, poqueta cosa, temperatura ja de 22 graus, vent fluix i de mitjorn. De Palma anem a un altre punt de Mallorca, en aquest cas és la cama ara mateix d'Artà. Avui de matí han tingut molts de núvols en aquest punt de Mallorca, ara mateix ja més estones de sol, la temperatura és de 21 graus i bufa el vent de gregal. A Eivissa i a Formentera, una situació també bastant tranquil·la, però comencen a arribar aquests núvols alts que ara ja dominen el cel de Sant Rafel, amb 22 graus de temperatura i vent de mestral. I acabem aquest recorregut en les càmeres a Formentera. És la càmera en directe a la Mola, també aquest cel ja mig ennigulat, amb 21 graus de temperatura i també vent que bufa de component nord. De moment, aquesta situació meteorològica tranquil·la, marcada per aquests núvols baixos a primeres hores, que podem observar així de bé en aquesta imatge visible del canal del Meteosat, i aquestes pinzellades de núvols alts que comencen a arribar i deixen aquest cel ja un poc més blanquinós, més enterbolit, especialment ara a la zona d'Eivissa i de Formentera. Per demà, començarem un cap de setmana que estarà marcat sobretot demà encara per les altes pressions en superfície a la zona de la Mediterrània Occidental. Un anticicló amb aquest centre cap a la zona d'Europa i que abarca tota aquesta zona de la Mediterrània Occidental, també la zona de l'arxipèlag. Amb altura demà, de moment, molta estabilitat. I en conjunt, per tant, parlarem d'un temps avui cap vespre, marcat per aquesta arribada de núvols alts a punts d'Eivissa i Formentera, aquest cel blanquinós en conjunt amb qualque clariana i temperatures màximes una micona més altes. Pel que fa a Mallorca i a Menorca, també cel mig ennigulat, variable, també, però amb moltes ullades de sol, temperatures, com veiem, que se van enfilant, i encara amb qualque cop moderat de tramuntana, sobretot a punts avui cada vespre de Menorca. En aquest sector, encara aquestes primeres hores, àrees de maró, ones entre un metre i mig i minvant a poc a un metre d'altura. Demà començarem el cap de setmana amb una situació tranquil·la, amb arribades, sobretot a les Pitiüses, de núvols alts. A poc aquests núvols se faran més espessos i a partir de demà cap vespre i de
demà darrera hora, núvols que ja taparan pràcticament el cel d'Eivissa i també de Formentera. En temperatures mínimes semblants a les d'avui i unes màximes que començaran a baixar al voltant de 20 graus, per exemple, màxima de Sant Joan i també de Vila. A poc a poc a Mallorca també arribaran aquests núvols alts. A primeres hores se tornaran a formar, com ha passat avui, bancs de boira a punt de l'interior de l'illa de Mallorca i en conjunt núvols prims que arribaran a l'arxipèlag i deixaran aquest cel mig enterbolit. Temperatura que no canvia, amb unes màximes de fins a 24 graus cap a l'interior i regió de Mallorca i al voltant dels 21 graus cap a la banda del migjorn i també del llevant. Pel que fa a Menorca, demà un temps també marcat per l'arribada de núvols alts. Cel enteranyinat, no esperant precipitacions, però sí que ja darrere hora aquest cel quedarà més blanquinós, una micona més tapat. Pel que fa a la temperatura, un poquet més alta, les màximes, 21 graus, per exemple, tindran demà de màxima a Ciutadella i unes mínimes que no se volen moure gaire respecte a les d'avui, al voltant dels 15. Pel que fa al vent, demà ja girarà a llevant i una situació a la mà marcada per marejol, com a molt, amb sectors de maró. De fet, aquesta serà la situació a tota la Mediterrània occidental. Vents de llevant, de component est, de força 2 a 3, fluix, i una situació a la mà marcada per la maró, però ones en conjunt entorn a un metre d'altura. I ara veiem quin dia tindrem diumenge. De moment, petit canvi de temps. Diumenge augmentaran els núvols a la zona d'Eivissa i de Formentera i fins i tot tindrem algunes precipitacions febles, poc destacables. A poc també s'ataparà el cel a Mallorca i a Menorca i no descartant que caigui qualque plouguda a Mallorca, sobretot a partir de migdia, mig cap vespre. La temperatura diumenge començarà a baixar i bufarà aquest vent de gregat que s'ha d'anar reforçant sobretot al ponent de l'arxipèlag. Començarem la setmana en canvi de temps, amb cel molt variable, una altra vegada amb aquesta situació de possibilitat de plogudes a Mallorca i també a Menorca, temperatures sense canvis dilluns i que potser a partir de dimarts tornin a pujar. De moment, variabilitat meteorològica, de moment, tranquil·litat, aquesta primera part del cap de setmana amb un canvi de temps a partir de diumenge. Bon dia.